nosaltres no podem inclinar-nos per una llista o una altra. És a dir, el que demanem és que es posin d'acord amb els temes puntuals i en base a això els membres de MSI Òmnium intervindran les campanyes dels partits que els creïn convenient però no com a entitat, evidentment. I potser per aquest motiu es posin una mica de compromís per a la campanya? Nosaltres l'únic compromís que tenim és amb el país i per tant estem al costat de qualsevol que defensi el país. No tenim cap problema. Sí. Bé, benvolguts, benvinguts a aquesta nit gèlida de desembre. Avui, els ciutadans d'arreu del país, tornem a sortir al carrer per demanar la llibertat de tots els presos polítics. Sortirem al carrer quan calgui, fins que els Jordis, el conseller Forn i el vicepresident Oriol Junqueras tornin a casa. Avui, milers de ciutadans tornem al carrer per dir que els volem lliures. Celebrem la llibertat de les conselleres Bassa i Borràs i dels consellers Mundó, Romeva, Rull i Turull. Ells també han estat injustament privats de llibertat, però, com sabem, no hi són tots. A la plaça dels ajuntaments de tota Catalunya, avui i ara, hi ha concentracions com aquestes, pacífiques, però sobretot democràtiques, que amb fermesa, amb la força i amb el compromís cívic de cadascun de nosaltres, clamem llibertat i plorem democràcia. Cap tribunal convertirà en delinqüents els nostres representants legítims o els líders d'entitats que han promogut, i nosaltres ho sabem, el diàleg i que han organitzat manifestacions multitudinàries que han estat envejades a tota Europa. Han estat manifestacions gegants, molt grans, pacífiques, totes elles pacífiques. Ni l'Audiència Nacional, ni el Tribunal Suprem, ni cap partit corrupte ens els pot tocar. Llibertat, presos polítics! Llibertat! Companys, bona nit. Em sap molt greu que estigueu avui aquí. Primer perquè fa fred, però bàsicament per les circumstàncies per les que estem. Tots teníem l'esperança que avui tots els nostres representants sortiguessin i no ha estat així. Ells han volgut marcar el territori i ens han deixat un de cada entitat perquè ens recordem en tot moment de qui mana de moment. Un d'Esquerra, un del PDeCAT, un de l'Assemblea i un d'Òmnium, un de cada entitat. Bé, no esteu cansats que des de 1714 no parin d'anar catalans a la presó per no pensar igual que ells? No esteu cansats que aquest país no tingui cap discurs més per Catalunya que la repressió?
No esteu cansats de que ens obliguin a pensar i a comportar-nos sempre com volen ells i no com nosaltres creiem que ens hem de comportar i hem de pensar? No esteu cansats d'estar defensant la nostra cultura, la nostra llengua, la nostra manera de viure un dia i un altre dia i que la resposta d'ells sigui presó i repressió? No esteu cansats ja? Sí! Doncs activem-nos tots, activem-nos tots. Anem a fer campanya, d'aquí unes hores comença la campanya. Tothom amb els partits que vulgui, tothom amb els partits sobiranistes. Tothom, a convèncer a tothom de que hem de votar a rebentar les urnes el dia 21 de desembre. A petar-ho, a destrossar-los, perquè el camí per la llibertat comença el dia 22 de desembre. Activem-nos tots, companys. Manifest que s'ha consensuat a la taula per la democràcia. Val? Tant es llegirà a trossos tots els partits sobiranistes i ho procedim a fer la lectura ara mateix. Ens trobem una vegada més i les que faci falta per reclamar la justícia cap als nostres companys, amics i legítims representants polítics empresonats per l'Estat espanyol. Avui hem sabut que els honorables vicepresident del nostre govern, Oriol Junqueras, el conseller Joaquim Forn i els presidents de l'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium Cultural, Jordi Sánchez i Jordi Cuixart, seguiran presos. Alhora, el nostre govern legítim segueix a l'exili, impedit per la força i les coaccions del cop d'estat del 555 d'exercir el mandat que el poble li va donar el 27 de setembre de 2015. A l'Europa de 2017, l'Estat espanyol persegueix les idees polítiques, hi ha presos polítics i no hi ha cap mena de separació de poders ni, per tant, de justícia. Es demana als empresonats que acatin ordres polítics i se sotmetin ideològicament. Ens trobem davant de tribunals inquisitorials que persegueixen idees, volen aniliar moviments democràtics i reposen sobre els fonaments del franquisme. Però, com que nosaltres sabem què és la democràcia i la justícia, el proper dijous 7 de desembre, a Brussel·les, cridarem ben fort perquè tothom, a Europa, escolti el clam d'un poble contra el silenci dels estats de la Unió Europea davant la injustícia. El clam d'un poble que vol aconseguir la llibertat pels camins de la democràcia i la renúncia a la violència. L'alegria del retorn a casa dels honorables consellers Dolors Bassa, Josep Rull, Jordi Turull, Raül Romeva, Meritxell Borràs i Carles Mundó es veu entelada per l'absència dels que seguiran patint un captiveri injust. No hi sou tots i no pararem fins a alliberar-vos. Ens mantindrem ferms i seguirem lluitant fins que la nostra causa, democràtica i pacífica, s'imposi davant la tirania de la llei espanyola i els seus tribunals. No us oblidem ni us oblidarem. Mentre sigueu allà, tancats, inundarem les ciutats i pobles d'accions per mostrar al món que reclamem l'alliberament d'uns amics i companys que mai haurien d'haver entrat a la presó. Us volem lliures, perquè no heu comès cap delicte i perquè vosaltres representeu tot allò pel qual nosaltres lluitem. Com bé diu en Jordi Sánchez, des de la teva cel·la, que ningú pensi que ja ho ha fet tot, que està cansat, que ja no hi ha res a fer. Entomem el repte de fer-vos lliures i de derrotar aquest cop d'estat que ha perpetrat l'estat espanyol en forma d'article 155. Derrotant-lo a les urnes el proper 21 de desembre. Que ningú no s'adormi, que ningú no es quedi a casa. Cada vot compta per recuperar la justícia, la democràcia, les nostres institucions i la república legítimament declarada al Parlament de Catalunya. I finalment, i una vegada més, cridem a preservar la unitat que amb esforç hem construït i que és la nostra major força. Unitat d'acció al carrer, perquè la principal estructura d'estat és la gent i sempre ho farà. Visca Catalunya lliure i visca la república!
els segadors per acomiadar l'acte, el company Gerard Torres ens interpretarà el cant dels ocells. En memòria, en record, memòria no, per acompanyar el Joaquim, l'Oriol i el Jordi. En el seu record. Llegirem un poema de la Laia. Catalunya triomfant. Amiga meva, ahir et vaig sentir parlar orgullosa del teu país i estranyada et vaig veure patir, per si ell no era feliç. A mig la gentada, defensant la senyera, tu, sola aïllada, batallant una fera i a tots botifarres, cridant quatre barres i tu tan valenta i jo tan contenta, gaudint la victòria. L'amor per la pàtria, l'orgull nacional, mai no ens prendran. La frase final, no ens guanyaran. El català mai no es perdrà. Nosaltres el cuidarem i per sempre cantarem cançons catalanes, reclamant llibertat per muntanyes i planes, buscant la veritat. Qui sap si algun dia es faci realitat la meva fantasia d'aquesta llibertat. Que desitjo per Catalunya, vida, amor i pàtria meva.